Avui veurem dues prestacions relativament separades però molt interessants. Per un costat, fixeu-vos que a la finestra del servidor d'Espiral, al nostre curs, tenim aquesta figura que diu els mapes. Aquí és el lloc on podem activar el grup de discussió. Fixeu-vos que el grup de discussió surten els autors i el que diu cadascun d'ells. Sisplau, participeu-hi perquè més endavant farem servir força aquestes prestacions que surten d'aquí. Per altra banda, a més del grup de discussió, hi ha un altre punt molt important que és aquest. Fixeu-vos que a la part inferior dels mapes, quan els teniu al servidor, aquí diu ver como pàgina web. Aquest ver com a pàgina web vol dir que si tu copies aquesta adreça, l'adreça que tens a baix, et pots trobar amb tota aquesta adreça tan llarga que al copiar-la i enganxar-la et trobaràs amb què pots veure el mapa. És a dir, de fet, estàs creant en lloc d'un mapa conceptual un mapa web. Fixa-t'hi que al posar l'adreça al navegador tens aquí tot el mapa que nosaltres teníem. En el mapa et sortirà a la part inferior la imatge, que és un mapa fet amb HMC, i tota una sèrie d'elements. Segons facis el mapa podràs donar als teus alumnes, als teus companys o a qui sigui, tota una sèrie de prestacions realment molt interessants. Si participeu en el grup de discussió, veureu que més endavant hi ha moltes possibilitats aquí darrere. És a dir, sobretot el treball conjunt, etc., com a elements força interessants.